Tinc tot un seguit de fulls de mida DIN A5 i el que vull és ajuntar-los per crear un llibre. Podrien ser fulls d'un llibre que s'ha desmuntat o, com en aquest cas, fulls impresos que vull transformar en un llibre. Col·loco els fulls a la premsa assegurant-me que quedin tots iguals. Faig una capa de cola blanca en el que serà el llom. Ara faré els talls per on col·locaré el cordill, que és el que unirà tots els fulls. Ara toca col·locar el cordill, entreteixint-lo i assegurant-lo fort. Torno a fer una capa de cola blanca, aquesta vegada assegurant-me que hi entra dins els talls on hi ha el cordill. Ara seria el moment d'encolar la tapa del llibre. Si, com he dit, això ho estem fent en un llibre que s'ha desmuntat, doncs simplement posar-hi cola a la part interior del llom i col·locar-la. En el meu cas, com estic creant un llibre, tinc la portada impresa i l'hauré de tallar a mida i marcar-hi els plecs abans de colar-la i enganxar-la.
Aquí tinc el resultat després de doblar el sobre i fullejar-lo durant 3 setmanes. Com es pot veure, els fulls s'han quedat ben units i malgrat haver-lo estat manipulant durant aquests dies, no s'ha desfet el cosit en cap moment. La portada està un xic tocada, però això és per la qualitat del material i la impressió.